찜찜이네 찜찜이네 찜찜치레 엄싱팔 알라소소 딩카비 찜찜이니 찜찜이니 찜찜찌로 맘바치더셀 깔다 이대슈라스코 물려사구랄마 La meva pensió Torno a Badalona, la meva ciutat que allà em fa més casca com a diputat. La meva intenció és fer una vila millor i justificar dietes de regidor. Chim-chimini, chim-chimini, chim-chim-chiri, vull ser el vostre alcalde, però no viure aquí. Chim-chimini, chim-chimini, chim-chim-chiro, i fer reciclatge amb la immigració. Aquest romanès, el contenidor. Chim-chimini, chim-chimini, chim-chim-chiri, no amago el partit, però la sigla sí. Chim-chimini, chim-chimini, chim-chim-chiro, espero que em votis a les eleccions. No vull que governi cap hippie-pullos. Vaya! Ocupa's, eh? Esteu utilitzant aquest despatx sense permís. Ja n'hi ha prou de molestar els veïns de Badalona. Si hay mucho ruido, vamos a tener problemas todos, eh? Xavier, som els teus companys del grup municipal. Ah, sí? Ah, perdona, és que feia tant de temps que no passava per aquí.